Apreciats amics, em plau presentar-vos un nou capítol de les rampoines d'en Carles Bonet. Avui el tema va de campanes, i no pas de les que dibuixava amb guix a la pissarra la senyoreta Xargay quan fèiem segon de bàsica i en Carballada feia campana. Ara que avancen amb bon ritme i molt dignament i amb encert les obres de restauració de la façana i el campanar, és un bon moment per intentar, des de la meva faceta d'historiador d'estar per casa, explicar-vos una mica la història del rellotge del campanar amb les seves corresponents campanes horàries originals i els fets ocorreguts l'any 1987. No entraré en detalls de les característiques tècniques del rellotge mecànic, perquè no sóc pas un rellotger entès en la matèria, però sí que sóc un enamorat de la història del meu poble i em sap greu quan es perden els objectes que en formen part per culpa d'institucions i persones insensibles. A Salt tenim veritables joies abandonades que serien l'enveja d'altres poblacions no tan afortunades com Salt. Però aquí tot es llença o s'arracona. Manllevant paraules actuals de la Comissió per a la Restauració i la Junta d'Economia i el Consell Parroquial, vegis Revista La Farga del mes d'octubre passat, ressaltaré una frase que l'any 1987 no es va tenir en compte amb el canvi de rellotge i l'empastifament que ens van fer amb aquella sacrílega esfera de plàstic. Diu: l'església de Sant Cugat forma part dels trets històrics, artístics i monumentals de l'identitat de Salt. És un element protegit com a bé local i per això és indispensable tenir cura d'aquest patrimoni. L'any 1987 l'Ajuntament s'ho va passar per no sé on. Segons en Pau Masó i Fàbrega, en el seu escrit al programa de la Festa Major de l'any 1949, el rellotge mecànic fou comprat a Enric Ridaura de Girona l'any 1887 i costà 1.195 pessetes, amb un cost d'instal·lació de 1.049 pessetes amb 62 cèntims. En Pau em va explicar que per documentar-se li va demanar informació al llavors secretari municipal. Anys enrere, vaig buscar aquestes dades a l'arxiu, però sense acabar de localitzar-les. Sí que hi havia informació sobre el rellotge en diferents actes dels llibres de sessions municipals, com per exemple en una sessió del 18 de setembre de 1873, en què es manifestava que el rellotger continuaria en el seu càrrec mentre se li pagui el que se li deu. El ple acordà fer-li efectiu el deute. Això ens porta a la conclusió de que el 1873 ja teníem rellotge i que molt probablement era una maquinària anterior a la del rellotge vell, el que suposadament es va instal·lar el 1887. En una altra sessió, i aquest cop extraordinària, quin temps més bons per al rellotge que li feien sessions extres i tot, amb data 3 de maig de 1877, es va acordar consignar la quantitat de 180 pessetes per poder arreglar el rellotge. Ens trobem encara anys més tard, en la sessió del 14 de setembre de 1890, en què es va convocar el senyor Enric Ridaura perquè el dia 18 es presentés a les 4 de la tarda a l'Ajuntament per parlar del rellotge. Aquí hi ha una incògnita, i és que no em lliga aquesta diferència de 3 anys, perquè suposadament el senyor Ridaura li van comprar el rellotge el 1887, i aquí ens parla de que el van convocar el 1890. En una sessió de l'11 de novembre del mateix any 1890, ens explicaven que el senyor Ramon Caselles s'ha ofert per comprar el rellotge vell, l'instal·lat abans del 1887, oferint-ne la quantitat de 250 pessetes, acordant el ple efectuar la venda, a saber on va anar a parar aquella maquinària. Més endavant, el 5 de juny del 1894, s'acordà la compra d'una corda metàl·lica per al rellotge. Amb data 14 de maig del 1904, es van estudiar les condicions per pagar 100 pessetes a l'any al senyor Gabriel Casas per al tema del rellotge. Suposem que per encarregar-se de donar corda cada dia. El 4 de maig de l'any següent, del 1905, es va acordar pagar 90 pessetes al senyor Pere Coll Boada pel manteniment del rellotge durant l'any 1904. Això vol dir que segurament el senyor Gabriel Casas no va ser contractat,
ja que en Pere ho feia més barato. La pela és la pela. Amb data 2 d'abril del 1937, ens trobem un document en el que s'estudia efectuar els treballs necessaris per a traslladar el rellotge públic des de l'església on està instal·lat fins a la casa de la vila. Eren temps de constants canvis polítics, en què ja havia esclatat una guerra incivil, es cremaven altars, sants, esglésies i tot el que fes tuf d'eclesiàstic. Salt tampoc no es va salvar de la crema de sants i rebotiment de campanes dalt a baix del campanar. Sort que les campanes horàries eren més amunt i no les van llançar des de dalt al cloquer. Potser van considerar que no eren litúrgiques i, de fet, no ho eren ni ho són. No com les de més avall, que sí que van patir els efectes bèl·lics. De totes maneres, el que va restar d'altar major i altres elements interiors de l'església, com les reixes, els sants nous comprats a Olot, els púlpits, els canelobres, etc., no van pas durar gaires anys més, ja que un capellà va seguir massa fidelment els canvis imposats pel Concili Vaticà II a la manera de practicar la litúrgia. I amb escarpa i martell va fer desaparèixer tot l'altar major i altres elements interiors que els salvatges de la guerra no s'havien carregat. Fa anys va sortir publicat dins el butlletí El Tururut un escrit amb el títol de Profanacions al patrimoni parroquial de Sant Cugat, on més o menys feia un repàs a totes les desgràcies i desastres històrics que s'han fet dins l'Església en el transcurs del segle XX. Repetiré mil vegades que a Salt no hem tingut mai sort per la història. Tot ho xafen, tant els ignorants d'altres temps com els tècnics dels nostres dies. Arribem fins l'any 1942, que és quan en Lluís Palou i la seva muller, la Maria Paloua, van començar com a campaners de Salt. En Lluís va tenir cura de donar corda al rellotge fins l'any 1982, en què per motius de salut i el ser molt gran ja no es veia amb corda pujar cada dia dalt del campanar. Farem un salt en el temps i viatjarem fins a principis dels anys 80 del segle passat. Eren els temps en què teníem de mossèn el recordat i progressista Lluís Caritx. El rellotge vell va anar funcionant més o menys bé i tocava les hores i els quarts. Tampoc hi havia presses i no venia de que anés 5 minuts endavant o endarrere, fins que un dia ja no va anar més. La maquinària era bruta i algun engranatge ja presentava signes de desgast. 100 anys de vida eren ja bastants. Les inclemències del temps, el vent, la humitat, els canvis de temperatura l'afectaven molt. Pensem que no està en cap capsa protegit, sinó ficat sobre uns simples cairats de fusta que li fan de suport dins la cúpula del campanar i amb una porta d'entrada vella i plena de forats i de cares a la tramuntana. Tot plegat no ajuda gaire a la seva conservació i bon funcionament. Ara, amb la restauració de la façana, volen treure el petit sostre afegit que hi ha al costat nord del campanar i que precisament fa de protecció a l'accés de la balustrada i porta de la cúpula. Ja cal que mirin de protegir la porta com sigui, bé amb un tancament hermètic o amb alguna protecció especial. Aquest sostre és com una mena de vol d'aquí sense cap valor històric, construït ja fa molts anys. A les fotos dels anys 40 ja hi surt. Trobo molt adient que el treguin i així es recuperi l'aspecte que tenia quan van edificar el campanar. Encara que, segurament fa 200 anys, el cucurutxo invertit on hi ha el rellotge i les campanes horàries tampoc no hi era, però no diguem res, que encara ho fotran d'alta baix. El 1984, sembla que l'Esteve Font, pare de la Marta Font, una veritable artista tot terreny, i no pas per al 850, sinó perquè el seu art sui generis incluïa molts àmbits artístics, si nois, a Salt hi havien i hi ha altres pintors a part de l'habitual. Doncs l'Esteve Font es va oferir a mossèn Caritx per mirar d'arreglar el rellotge. Tal com se'n va fer ressò el Punt Diari en un reportatge del 1984, en què s'afirmava: les mans expertes i el saber fer d'un home de més de 70 anys, l'Esteve Font, han fet possible allò que tan difícil trobaven els rellotgers consultats fins al moment: tornar a fer funcionar perfectament el rellotge de l'església de Salt. Així,
Des de fa gairebé un mes, les dues campanes més altes de l'església de Sant Cugat tornen a fer sentir els quarts i les hores el so que els marca el renovat rellotge. I continuava. Feia més d'un any que el rellotge no funcionava i calia fer quelcom per adobar-lo. Els experts que se l'havien mirat solien coincidir que la millor cosa que es podia fer era substituir-lo per un de nou i llestos. De tota manera, bé per la quantitat de diners que aquesta operació suposava, bé per nostàlgia, la veritat és que els responsables no es decidiren mai per aquesta opció. La penúltima gestió es va fer amb el rellotge Comas de Girona, el qual va presentar un pressupost per enviar-la a Amposta, on havia de ser arranjada per seguidament tornar a ser instal·lada al campanar. El preu va fer desistir, sembla, a l'Ajuntament. L'afirmació no és gratuïta, ja que, tal com el mateix Esteve Font explicava, un dels factors determinants que el van acabar de decidir a dur endavant la tasca van ser els comentaris dels pagesos, que li deien que el trobaven a faltar quan eren els camps i les hortes. Crec realment que el rellotge és una eina necessària, especialment pels pagesos. L'Esteve era especialista amateur en reparació de rellotges, mecànic industrial i un home fet a si mateix, un manyà. Les seves destres mans d'artesà van obrar el miracle que altres rellotgers de professió no van saber o voler arreglar. Gràcies a l'Esteve Font, el rellotge hagués funcionat durant 100 anys més. Fins i tot, ja estava estudiant un sistema en motors automàtics perquè cada dia el rellotge es dongués corda a si mateix i només s'hagués de pujar dalt del campanar de tant en tant a engreixar i donar un cop d'ull. Després vingueren els entesos de l'Ajuntament i ho van fotre tot en l'aire. Una llàstima tot plegat. Hi ha pobles que pagarien per tenir la de coses que s'han xafat a sal. A Ventalló i a Avinyonet i Esponellà, entre altres poblacions, han recuperat els seus rellotges mecànics, aplicant els avanços tecnològics actuals. Però clar, a sal van anar de xatxi pirulis i és igual que es perdés la història i el romanticisme del poble. Quan en Lluís Palou ja no va poder pujar a donar corda cada dia al rellotge, sembla que llavors era el mateix Lluís Caritx qui ho feia. I ens trobem aquí amb la figura d'en Ramon Pererols, un gran personatge saltenc reconegut per la seva col·laboració en diferents entitats. No sé com devia anar la cosa perquè en Ramon Pererols acabés donant corda al rellotge. El recordo ajudant amb els actes litúrgics i suposo que d'aquí va venir la cosa i que s'oferís ell per donar corda al rellotge. En algunes publicacions i fins i tot en un vídeo d'en Josep Pons, fet quan l'Ajuntament ja havia parat el rellotge mecànic, es fa referència errònia a en Ramon Pererols com a campaner de sal. Si bé va estar un temps donant corda al rellotge, no va ser mai el campaner de sal com a tal. Hem de recordar a tothom, els de l'Ajuntament els primers, que el rellotge i les campanes horàries són propietat municipal, no pas del bisbat. Les campanes horàries, les de dalt de tot del campanar, aquelles que un rellotger un dia va titllar d'escallarincs. Aquestes campanes, hi ha dues campanes, la petita, la dels quarts, és de l'any 1769, amb una inscripció que diu Santa Bàrbara ora pro nobis. Potser aquesta campana era reciclada i va ser aprofitada de l'església anterior, o bé el rellotger que va instal·lar el rellotge vell la va reutilitzar d'algun altre lloc. La més grossa, la de les hores, sí que és genuïnament saltenca, amb l'inscripció Año 1886, Alcaldia Constitucional de Sal. De totes maneres, quin sap de campanes és en Blai Siurana Avellí, expert campanòleg que no fa massa va pujar fins a la punta del campanar a estudiar, prendre mesures i dades i fer fotos de les campanes horàries. Aquestes campanes i el seu suport i martells necessitarien urgentment una restauració acurada i adient amb la seva antiguitat.
que no em vinguin amb coses modernes, amb aluminis ionitzats o altres parides tan de moda avui dia. De les campanes litúrgiques ja no en parlo, perquè són més modernes, de finals dels anys 50, i com el seu nom indica, haurien de ser exclusives per tocar missa, bateig o enterro o el que faci falta, encara que amb l'electrificació dels tocs del 1987 s'ha perdut molt en qualitat de tocaments campaners. La campana de tocar mort, per exemple, es feia voltejar una mica, i amb això el so que s'aconseguia era diferent. Ara estan fixades a la paret i és un martell el que les pica, no el batall. Repeteixo, que haurien de ser exclusives per als actes litúrgics, ja que des del 1987, i gràcies a un torrepipes de rellotger, també es fan servir per tocar les hores i els quarts, i no saps mai si hi ha un enterro, bateig o és que toquen a sometent. Els tres pesos que feien anar el rellotge mecànic, un per tocar els quarts, un per les hores i l'altre pel funcionament del rellotge, curiosament, són bombes de la Guerra Civil, una de les quals porta gravada la data de 19 d'octubre de 1936. Segurament, els contrapesos originals eren de coure i van ser requisats quan van tirar les campanes d'alta baix, o algú se'ls va vendre en temps difícils. Ara seria un bon moment, amb la restauració de la façana i el campanar en marxa, de tornar a recuperar les campanes horàries autèntiques, les de dalt de tot del campanar, les originals, les que no havien d'haver sigut mai arraconades, les del so del poble. Demanar la restitució de la maquinària original és una utopia, però no seria mala idea. Molts pobles ho han fet. És un acte de respecte a la història. I un rellotge mecànic arraconarà 50.000 rellotges moderns, de quarts o per control satèl·lit. Tenim la maquinària que des del 1987 s'està rovellant i podrint, plena de pols i excrements de colom, dalt del campanar. Amb la tecnologia d'ara és fàcil instal·lar uns motors automàtics. Fins i tot el rellotge vell ha sigut espoliat. Ja li falten unes peces petites de coure. En unes fotos fetes meves durant diferents anys es veu que ja no hi són. Una altra afirmació de que a Salt no es cuida res de la història. També, de pas, seria interessant baixar els canelobres i altres elements litúrgics que es van salvar de la barbàrie del capellà de l'any 70, fixeu-vos que no dic barbàrie de la Guerra Civil, i que ara corren arraconats per les golfes de l'Església, elements que es podrien incorporar a certs llocs dels altars. També hauríem de parlar d'altars xafats i pintats barroerament, però això ja és un altre tema. Entrem a l'any 1987, en què, aprofitant el projecte de pavimentació nova de l'Església, un altre nyap, mossèn Ramon Oller comunica a l'Ajuntament que el bisbat té la intenció d'electrificar els tocs religiosos de les campanes i que, si el consistori, volia aprofitar l'ocasió per a la substitució del rellotge per un de quarts automàtic i que es podia fer conjuntament. L'Ajuntament llavors va descobrir, o sigui, es va assabentar que en Ramon Pararols era el que donava corda al rellotge. Jo crec que no sabien ni que tenien un rellotge municipal ni unes campanes. L'Ajuntament va estudiar la cosa i acordar el canvi de rellotge. El 15 de juny del 1987 s'instal·lava el nou rellotge de quarts i aquí va començar la història rocambolesca. Puc dir ben alt que la polèmica que va venir després la vaig engegar jo. Vaig ser, modèstia a part, el que va encetar la llau de crítiques i reivindicacions sobre el rellotge del campanar. Recordo el primer dia que van muntar el rellotge nou. Al tornar a casa, cap al migdia, i veure aquella hecatombe al campanar, aquella esfera de plàstic repugnant, crec que aquell dia no vaig ni dinar de ràbia. Sí, perquè una cosa era canviar el rellotge per un de nou, cosa que exteriorment no s'hauria de notar. I l'altra, la cosa rara que van fer. És que no sé com definir-la. No hi ha prou objectius. Una salvatjada, sacrilegi, aberració, atemptat a la història, etc. No en van tenir prou de canviar la maquinària, que també substituïren l'esfera històrica per una de plàstic, i el so de les campanes horàries fent servir les campanes litúrgiques també per als tocs horaris del rellotge.
i perquè no tenien pintura fosforito, perquè eren capaços de pintar el campanar de color rosa o azul Montserrat que fa antic. La primera carta al director. Allò no podia quedar d'aquella manera. I així aproximadament el 20 de juny de 1987 va sortir la primera carta al diari, fent una crítica al canvi de rellotge. En vindrien moltes més, i amb els anys, aquests 35 anys que han passat, he anat reivindicant sempre que he tingut ocasió la restitució de les campanes originals i la maquinària mecànica. Del rellotge i les campanes n'he parlat moltes vegades. Després, s'afegí l'Associació de Veïns del Barri Vell, en Ramon Terramader, en Pau Masó, l'Emili Serra, en Jaume Bosch, entre altres, tots amb el mateix esperit de donar la seva opinió sobre aquell atemptat a la història de Salt. Algú també va dir que no n'hi havia per tant i d'altres que ja ens acostumaríem a les campanes. El greuge ja estava fet. Els mitjans de comunicació també se'n van fer ressò de la polèmica. L'Associació de Veïns del Barri Vell, amb la Pepa Llach com a presidenta, va començar la seva guerra amb l'Ajuntament i va costar molt, amb la prepotència característica dels del consistori, recuperar com a mínim l'esfera original del rellotge. No sé si es van fer gestions al Departament de Patrimoni de la Generalitat o alguna cosa per l'estil. El cas és que s'aconseguí obligar a l'Ajuntament a reconstruir l'esfera original de més de 100 anys. Van prometre també les campanes originals, però això al final ho van oblidar. El dia 2 d'octubre de 1987 es va estrenar a Ràdio Salt un nou programa, Metròpolis es deia, i presentat per la Pepa Bullis, amb els convidats següents: mossèn Ramon Oller, el tinent d'Educació i Incultura de l'Ajuntament, la recordada Pepa Llach, presidenta de la recent creada Associació de Veïns del Barri Vell de Salt, i amb diferents intervencions telefòniques, del rellotger instal·lador, de l'Emili Serra, Ramon Torramader, etc. En el debat van exposar les seves opinions als respectius convidats. Vet aquí un petit recull. L'instal·lador del rellotge va qualificar d'ignorants les declaracions i aldarulls de l'Associació de Veïns. Va dir que les campanes de dalt, les horàries, eren escallarincs i que com que era difícil pujar-hi, bé qui van pujar fa més de 100 anys enrere, va suggerir fer-les servir les del tocs litúrgics. Va explicar que el rellotge era germà petit del de la catedral de Girona, però es va descuidar de dir que a Girona, si bé van canviar la maquinària mecànica per una de quarts elèctrica, les campanes no es van tocar, com tampoc l'esfera, que és una cosa molt diferent a la xapussa que van fer Salt. Sembla que el mateix rellotger a Llagostera també va fer una cosa rara. Era difícil l'accés a on eren les campanes del rellotge i les va baixar més avall. Aquest home devia tenir vertigen. En aquest cas, mitja paciència. Almenys no es van fer invents raros amb les campanes litúrgiques com a Salt. La picabaralla, regidor d'Educació i Incultura i la Pepa Llach no té desperdici. Ens mostra com era l'Ajuntament en aquella època. La Pepa va explicar, en representació dels veïns del Barri Vell, que cada poble tenia uns colors, uns sabors, una pròpia personalitat i que ara era molt desagradable mirar el campanar, ja que semblava un cíclope molt lluminós, i ens parla dels edificis en protecció i que l'església n'és un, i que el rellotge semblava un rellotge lluminós d'estació de tren, i que amb el canvi de campanes s'havia perdut el so del poble. A lo que el regidor d'Incultura va replicar, que l'esfera no estava acabada i que no els va semblar satisfactori al final, que hauria de ser una esfera com tots els campanars històrics del món, il·luminada per dins, i que els semblava una millora al canvi. Diu que, clar, que ara sobresurt de la paret i afirma que hauria de ser amb llum groga o sigui, vinga a fer més nyaps, pobra història del poble. I continuava. La part de crítica que fa sobre l'esfera la Pepa Llach, quan diu en representació dels veïns del Barri Vell, no, insisteixo, no, a vegades parlem d'aquesta manera que fem generalitzacions tan perilloses als veïns del Barri Vell de Salt.
No sé qui s'atorga aquesta representació dels veïns. Jo també en sóc i no em sento pas representat per segons quines opinions. I va recalcar que a la nit, amb la il·luminació, sortien dues ombres i que no era la cosa més adequada, però de cap manera va voler reconèixer que la van pifiar. A lo que la Pepa Llach va replicar: m'atorgo, d'alguna manera, la representació del barri vell perquè vaig ser elegida, igual que ell, per l'Ajuntament democràticament, per representar els veïns. Com ell diu que no se sent a vegades representat, jo tampoc no me sento moltíssimes vegades representada per el consistori que ell està. I va recordar que l'Ajuntament, en declaracions als diaris, prometia moltes millores al barri vell i que s'entenia com un patrimoni de tot el poble, que era un barri amb una personalitat urbanística prou interessant com per justificar una política de rehabilitació, i es referia també a la col·locació del rellotge i ho definia com una contribució al funcionament d'un edifici singular. I afegia que és un exemple de la col·laboració i no de guerra entre la parròquia i l'Ajuntament, i que l'Associació de Veïns faria una gran feina de col·laboració activa i crítica amb l'Ajuntament. A partir d'aquestes declaracions, ens preguntem si amb exemples com aquest, en comptes de personalitat urbanística, no són ja un nyap urbanístic fomentat i portat a cap per l'Ajuntament, i si això és el resultat d'una política de rehabilitació, tindrem que resar allò que diu Mare de Déu de Lourdes: deixeu-nos com estàvem. Senyor regidor, si totes les contribucions que feu són d'aquesta mena, serà millor que no ens en feu, perquè ens quedarem sense edificis singulars i passarem a tenir pasterades singulars. Els vilatans, per molt que protestin, s'han d'empassar el rellotge. Quan la presentadora del programa va preguntar al tinent d'Incultura si el canvi de rellotge era una manca de respecte a la cultura, aquest va dir que no, que al contrari, que des del punt de vista de l'Ajuntament sempre han consultat a la gent implicada. I parla d'en Ramon Pererols, que fins llavors no sabien que tenia cura de donar corda al rellotge. Quina barra! Si enganxar una esfera fastigosa de plàstic amb llum interior i propaganda del rellotger no era un atemptat a la cultura i a la història del poble, apaga i vàmonos. Home, sort que tenia carrera universitària, no pas en història, però vaja, per tenir una mica de sensibilitat històrica no cal cap carrera. L'Emili Serra va afirmar que el so de les campanes no li acabava d'agradar i que preferia les originals i que l'esfera cantava. Ell havia tingut cura de tant en tant de canviar els cables d'acer que accionaven les campanes dalt de tot del campanar. A mossèn Ramon Oller va explicar que bàsicament a ell li pertocava la part dels tocs litúrgics i que l'Ajuntament era el responsable del rellotge i que si volien es podia fer per separat el tema de primer electrificar les campanes i més endavant el tema rellotge, però que no era tema del bisbat. El pobre mossèn va actuar amb bona fe, encara que hi sóc molt crític amb aquests temes. Quan un mossèn ha fet obres a l'església, sempre hem perdut part de la història de l'edifici, bé sigui perquè han xafat l'altar major, o bé perquè han substituït rajols de fang per terrazzo, o bé han desfigurat aspectes interiors amb invents moderns. El cas és que sempre s'ha aixafat la història. Haurien d'aprendre d'aquests països que han sabut conservar el seu passat. No fa massa es va restaurar el rellotge del Parlament Britànic, el famós Big Ben, i no hi han pas enganxat una esfera de plàstic. L'han deixat tal com era. Ben orgullosos estan ells del seu rellotge, que fan anar l'hora afegint o traient monedes de penic del contrapès del pèndol. Va ser un debat aquest de Ràdio Sal on saltaven espurnes a dojo. No es poden fer invents. A Sal hi han hagut molts atributs de la vila que amb el pas del temps li havien configurat una identitat ben definida i que per actituds gens respectuoses amb la història han sigut esborrats, destrossats o arraconats de la nostra història com a poble. Els sons, les olors, els colors, les pedres de les façanes, tot forma part de la història. Bé, ja vam veure també què va passar amb els pisos de Cala Sileta.
Jo crec que les pedres de les llindes, finestres i cantonades s'havien d'haver incorporat a l'edifici nou, de manera que es guardés una concordança més o menys amb l'antic i amb la resta de construccions del voltant. Però clar, com que no estava protegit, no calia. Un edifici no cal que estigui protegit com per tenir unes característiques que el fan únic. S'ha de millorar la normativa de protecció dels edificis. Hi ha moltes mancances en els seus aspectes de protecció patrimonial. Ja ho sabem, que tots els projectes amb tants de tècnics, aparelladors i arquitectes al final són un nyap. Tenim masses exemples d'obres pagades amb diners públics que al cap de poc temps de construïdes presenten problemes estructurals o bé tenen un manteniment molt car i difícil, com la xapussa amb escultura de la plaça Sant Jaume, davant del teatre, que s'hauria de netejar cada 3 dies. Jo, que la veritat, l'emplenaria de rierencs, 4 cactus i herbes que punxin. Han fet també centres d'atenció primària construïts més baixos que el nivell del carrer en un solar inundable i que no feia falta pas cap estudi per saber que s'inundava quan plovia. Es veia de sobres que era ple d'aigua. I així la llista seria molt llarga. Però vaja, els aparelladors són necessaris, els arquitectes també, però sempre s'hauria de pensar una mica més enllà i disposar d'un bon sentit comú i gust abans de fer les coses. Un simple habitant de Salt, un pagès, un treballador, un jubilat qualsevol amb sentit comú. No cal ser un expert. Estem massa escarmentats que al plànols dels projectes tot quedi maco i que el ferro rovellat tipus Corten, el formigó i l'alumini quedin superxics en els edificis antics que restauren els pseudoentesos i que un cop feta l'obra sigui una caca de vaca tot plegat. Però vaja, tornem al rellotge, que és el que ens interessa. A principis de l'any 1987, jo vaig fer un curs d'electricista en la primera escola d'oficis de l'Ajuntament de Salt. Era un curs d'aquells subvencionats per l'INEM. A l'acabar el curs, l'Ajuntament em va contractar durant els 3 mesos d'estiu com a aprenent electricista a la brigada d'enllumenat. Fèiem els canvis de bombetes foses, de les faroles, fanals, etc. La casualitat va voler que en el primer dia de feina sortís publicada al diari una de les meves cartes al director en contra dels polítics. Això de que sortissin cartes al diari i jo treballés a l'Ajuntament no va agradar gaire a dins del consistori. I un dia, una persona, no era pas un polític, amb més bona fe que malícia, em va dir que no havia d'escriure cartes en contra de l'Ajuntament, perquè jo ara treballava a la casa i, clar, la cosa no quedava gaire ben vista. Jo, amb la meva innocència dels 17 anys, en comptes de deixar d'escriure cartes, vaig fer-ne una explicant el que m'havien dit. Segurament ara em callaria per respecte al senyor que m'ho va dir. Ell no en tenia cap culpa. Ai las, ja la tenim liada. L'assumpte va arribar a l'alcaldia. Un dia vaig ser cridat pel senyor alcalde de llavors i em va recomanar, entre cometes, que el millor seria fer un escrit al diari. Una carta, doncs, afirmant que no era pas veritat que fulano de tal m'havia dit allò de que no escrivís més cartes. Òbviament, i per fer la cosa curta, per una orella em va entrar i per l'altra em va sortir. Li vaig donar llargues. La cosa tampoc no va quedar així, ja que al cap d'un temps prudencial van tornar a requerir la meva presència a l'alcaldia. Suposo que al veure que jo no escrivia cap rectificació, sinó que ficava més llenya al foc. L'alcalde de turno volia saber per què no havia fet la rectificació i que, clar, fulano de tal tenia intenció d'anar als tribunals, etc. Passa que, i això fins ara no ho havia explicat a ningú, jo, dins la jaqueta, duia una petita gravadora microcasset marca Panasonic i vaig enregistrar tota la conversa amb el senyor alcalde. No sé per què ho vaig fer, suposo que per si de cas. Ara la veritat és que ja no sé ni per on corre la cinta, deu ser per dins d'algun calaix. Tampoc no se sentia gaire bé, però vaja, s'entenia. El tema, amb el temps, es va anar oblidant i així va quedar la cosa. Al final, i gràcies a la pressió de l'Associació de Veïns del Barri Vell, es va aconseguir recuperar l'esfera original amb les seves broques de tota la vida. No es van recuperar les campanes ni la maquinària, però almenys
Ara podies mirar el campanar sense que els ulls et fessin mal. Malgrat que no estan les broques ben instal·lades, perquè sobresurten massa de l'esfera i a la nit, amb els focus d'il·luminació, fan unes ombres. Amb el rellotge mecànic quedaven una mica més endins. És qüestió de gruixudària de la paret vella amb la nova. Recordem que a l'esfera vella li van fer un forat al mig a l'instal·lar aquell fàstic d'esfera de plàstic. Cal dir també que el rellotge nou no anava tan bé com ens havien assegurat. En poc temps es va espatllar diverses vegades. Les tinc documentades. Fins i tot un dia van haver de tocar bateig amb una sola campana. Ja sabem que l'electricitat i l'electrònica no són amigues de la pluja ni l'humitat. Un any també, per la missa del gall, uns adolescents de Casa Bona van pujar dalt del campanar i van doblegar les broques i van vessar xocolata desfeta dins els portabombetes de la il·luminació. També passaven coses abans. Hi ha una curiositat d'aquelles que suposadament no tenen res a veure amb fets o persones reals i que són pura invenció del seu autor. I és que en Miquel Fanyanàs, molt conegut pel seu relat fictici del trencament de la presa de Susqueda i que els ha llegit un fragment per ràdio fa anys, va fer córrer més d'un cap a dalt la muntanya de Montjuïc, com va passar amb l'Orson Welles i la Guerra dels Mons, doncs en Miquel Fanyanàs va escriure l'any 1993 una novel·la sota el títol Cavall de Batalla, en la que es narrava la polèmica que va despertar el rector d'un poble quan va decidir canviar la campana de l'església. I va passar més o menys com a Salt, amb l'única diferència és que quan van tenir la campana feta, aquesta no passava pels finestrals del campanar. Aquí, el que no va passar va ser l'enteniment i el sentit comú dels polítics de torno. Una molt mala gestió en la protecció històrica. Us preguntareu per què aquesta mania meva amb el rellotge i el campanar. És molt senzill. D'això se'n diu estimar un poble, la seva gent, els edificis. Que el poble sigui modern, però sense perdre aquests atributs que durant segles li han configurat una fisonomia ben definida. Avui és un rellotge i unes campanes. Demà unes llindes de pedra. Demà passat un arxiu o uns documents. I així, de mica en mica, un dia els de l'Ajuntament els farà enveja el que tenen el poble del costat que ha sabut gestionar la història amb els avantatges dels temps moderns. I així han anat passant els anys i fins als nostres dies. Encara falta molt de camí per recuperar coses. He intentat resumir una mica el tema per fer-ho més entenedor, perquè veritablement se'n podria fer una novel·la amb personatges i situacions reals. És per això que ara no s'hauria de deixar perdre l'oportunitat que ens ofereix la restauració de la façana i campanar, aprofitant el moment, ja que tenim la bastida muntada, recuperar la maquinària i les campanes originals del rellotge. Recuperaríem una mica la història de Salt, que el mateix Ajuntament ens va manllevar el 1987. Finalment, només dir-vos que com a aficionat a la història, pot ser que la informació exposada no sigui del tot acurada, sobretot les dades de fa més de 100 anys. És una tasca que requereix molta paciència i temps al submergir-se a l'arxiu. No pas perquè estigui mal organitzat, al contrari, sempre he elevat la tasca del personal de l'arxiu de Salt. El que passa és que de vegades la informació la trobes al lloc menys inesperat o en algun lligam, llibre o registre que per les seves característiques no hauria de tenir res a veure amb el tema que estàs buscant. He intentat fer memòria i explicar els esdeveniments i situacions viscudes i sofertes fa 35 anys enrere de la millor manera possible. Espero que almenys hagueu rigut una mica. Moltes gràcies a tots.